Em dic Cesc Coll, represento l'empresa WeDoIt.com, és una empresa formada per 7 socis i el meu càrrec és soc administrador de l'empresa i estic a dintre doncs, de l'equip directiu. Doncs WeDoIt va néixer de la idea de la Mayra Bonjorn, que és la directora general en aquests moments, i vam néixer a Golmés, a l'abril del 2012. És una empresa dedicada en el sector de la logística i l'objectiu de l'empresa és, bàsicament, a través d'una plataforma digital, a través d'internet, posar en contacte les dues necessitats, del que seria, d'una banda, empreses que tenen camions i, per altra banda, empreses que tenen càrregues. Nosaltres no tenim ni camions ni càrregues, simplement el que fem és posar en contacte les dues realitats, en temps real i per internet. Aleshores, és de la mateixa manera que busquem potser una habitació d'un hotel en una ciutat quan volem viatjar i veiem la disponibilitat que hi ha, doncs extrapolar aquesta mateixa idea en el sector del transport. WeDoIt és una... WeDoIt.com és un portal que té un àmbit d'actuació a nivell europeu. Hem sortit simultàniament a tota Europa. Tenim clients en aquests moments ja de tota Europa, tant pel que fa a transportistes com també a usuaris que tenen càrregues. I bé, la idea és doncs, anar casant aquestes dues realitats a través de la portal aquest, no? De WeDoIt.com. L'empresa està encarada al transport de mercaderies per carretera i és exclusivament per ús professional. És a dir, només hi ha o bé professionals del sector, tant siguin autònoms com empreses de qualsevol tamany. I WeDoIt.com fa tota una tasca de filtratge i d'assegurar doncs, que les empreses que hi entren són empreses amb unes garanties i que tenen doncs, tota la documentació en regla, que estan al corrent de pagament, etc. etc. Que són empreses fiables. Donem aquest apartat de confiança. A part que des de dintre del mateix portal WeDoIt.com es pot valorar qualsevol dels clients, dels usuaris amb qui tu has tingut alguna transacció. La qual cosa permet doncs, que quan entres, si tu tens una càrrega, la penges a internet a través de WeDoIt i trobes alguna coincidència, el que pots fer sempre és mirar aquesta coincidència doncs, quina valoració té per part dels altres usuaris, de tal manera que ens dona una fiabilitat i una confiança molt més gran a l'hora de contractar un transportista o bé d'agafar una càrrega si som transportistes. Realment el sector del transport és un sector que falta professionalitzar molt, que hi ha moltes empreses que avui es creen, deixen de pagar, demà desapareixen, es creen amb un altre nom, i és un sector que últimament doncs, està donant bastants problemes, tant amb els que són bons transportistes, que n'hi ha i n'hi ha molts, com també amb els que són bons carregadors, que també n'hi ha, i bons pagadors dels serveis que contracten. La Mayra, precisament, és qui va tenir la idea de tot el que és la WeDoIt i el concepte en si. És un concepte que no existia a Europa ni tampoc a la resta del món, pel que nosaltres hem estat veient. És la primera vegada que surt un portal que no és una borsa de càrregues. Existien borses de càrregues que són exclusivament per a empreses de transport, on es permet la reventa de la mercaderia. I WeDoIt no està pensat d'aquesta manera. WeDoIt dona la credibilitat a l'usuari que contracta un camió a través del portal WeDoIt.com que aquell camió és propietat de qui el publica i que el camió que et vindrà a carregar no serà un camió que és d'un tercer, és a dir, que amb qui tu fas els tractes és amb qui tu acabaràs carregant la teva mercaderia. Hi ha un tracte directe, nosaltres no entrem en la negociació del que és la contractació del servei ni la negociació de preus, i a través del portal el que pots fer és trobar el camió que està més a prop d'allà on tens la necessitat de fer la càrrega. Llavors tu pactes de manera directa, et poses en contacte a través del portal, pots veure la forma de contactar el client que té la càrrega o bé el transportista que té el camió, i simplement doncs, es posen en contacte i a través del portal doncs, hi ha una colla d'avantatges que permeten doncs, facilitar la tasca de contractació, com pugui ser doncs, enviar de manera automàtica l'ordre de càrrega, que el transportista la rebi i simplement amb un sol clic doncs, la pugui acceptar, i agilitza molt i dona una certa fiabilitat, no una certa, una molt gran fiabilitat en el procés de contractació, seguiment també, perquè durant el procés o sigui, el transport en si, durant aquest transport, el transportista sempre pot mantenir informat de manera telemàtica, a través d'internet, a través del portal, en el client, i això doncs dona una tranquil·litat de saber si estic a la càrrega, si no arribaré a la descàrrega a temps, i el contacte és d'una manera immediata, no és
truco a l'empresa, l'empresa ha de trucar amb un que ho ha revenut a vegades, no? O sigui que aquí no hi ha la reventa, és un tracte directe entre qui carrega i qui realment té la mercaderia, en tot el que això comporta. També tenim un apartat que és molt important pel carregador, pot veure sempre l'assegurança que disposa el transportista i el valor pel qual està assegurada aquella mercaderia. Sovint, qui carrega no sap que en el moment que la mercaderia surt de casa seva i puja en un camió, aquella mercaderia està emparada per l'assegurança del transportista. I a vegades el carregador té una mercaderia d'un valor, imaginem, 100.000 euros, i en canvi el transportista només té un valor assegurat de 20.000 euros o 30.000 euros. Aquesta diferència a través de Widuit també hi ha la possibilitat d'assegurar-la. No l'assegurem directament nosaltres, està subcontractat amb una empresa asseguradora i això dona també unes garanties, no? Que no només carreguem amb una certa, amb una fiabilitat molt més gran, sinó que a més assegurem que veiem que la documentació que sempre està vigent i sempre està en regla, perquè això sí que és feina que des de Widuit es fa, de controlar que la documentació està al dia, doncs es pot assegurar la diferència en cas que existeixi. I així doncs sempre tenim la tranquil·litat de saber que tenim una assegurança de tot risc a molt baix cost que ens permet doncs, dormir més tranquil. A la vegada, a Widuit també podem gestionar, o sigui, ens serveix també com a eina de gestió. Si jo estic acostumat a treballar amb uns transportistes, doncs jo a través de Widuit puc crear-me una llista de favorits i una càrrega que jo estic acostumat que me la facin uns transportistes determinats, simplement penjar-la a internet, evitar tota la gestió que fins ara feia per telèfon o per correu electrònic, i de manera automàtica que al penjar-la a internet se m'assigni amb els transportistes habituals i en cas que aquests no em puguin donar el servei jo la puc posar en general que la vegi tothom i rebre un transportista doncs, que estigui en la zona que jo tinc la necessitat. Té moltes aplicacions diverses i realment val la pena entrar-hi per saber doncs, què ofereix Widuit.com. Benvinguts.